Hola de nou, estimats i estimades alumnes. En aquest vídeo parlarem del complement indirecte. Per començar, el complement indirecte és el destinatari o el receptor de l'acció expressada pel verb. Quines són les característiques del complement indirecte? Doncs per començar, està format per un sintagma preposicional i introduït per la preposició a, sempre per la preposició a. Mireu l'exemple. Fan un obsequi als clients més fidels. Els clients més fidels seria el complement indirecte i veiem que està introduït per els, que recordem que és a més els. I aquí tenim la preposició a. Seguim. Es refereix gairebé sempre a éssers animats. Mireu l'exemple. La cuidadora dona conills a la serp. Aquí a la serp seria el complement indirecte i efectivament la serp és un ésser animat. Aquí el tenim. Molt bé. Es pot substituir pels pronoms li i els. La cuidadora dona conills a la serp. Si volem substituir a la serp, que és el complement indirecte, per un pronom, tindrem la cuidadora li dona conills. I aquí el guia explicava una llegenda als turistes. Si volem substituir els turistes complement indirecte per un pronom, ens quedaria el guia els explicava una llegenda. Aquí la substitució pronominal és més senzilla que en el cas del complement directe. Sempre és per li o per els. Repassem ara les característiques del complement indirecte. Per començar, està format per un sintagma preposicional introduït per la preposició a. Es refereix a éssers animats, com la serp. Es pot substituir pels pronoms li i els. I ara, a més, en alguns casos, és exigit per alguns verbs transitius i per alguns verbs intransitius. Com, per exemple, fan un obsequi als clients més fidels. Aquí, els clients més fidels no ens el podem carregar. No tindria sentit la frase fan un obsequi. Necessitem algú a qui fer l'obsequi, els clients més fidels. I el segon exemple, els turistes els agrada escoltar el guia, el mateix. Aquest complement indirecte és exigit pel verb agradar. I això és tot.